Bon dia, nois, com esteu tots? Soc en Àlex i espero que tots estigueu preparats per fer les proves, ja que ser entrenador no és una carrera fàcil i tens que esforçar-te i treballar dur. Vinga, ànims. Bon dia, Àlex. Jo em dic Juan, ella es diu Malak i a Lili. I estem preparats i emocionats per les proves que ens pot posar. La primera cosa que vull és que feu un exercici per als futurs nens que entrenin. Podeu fer això? Sí, anem a això. Els nois agafen els materials i muntaran cadascun un exercici. L'Àlex se'ls acosta per veure la seva activitat. Malak, veig que vas acabar. Explica'm què has fet. Aquesta activitat és senzilla. Consisteix en la finalització de la porteria, en la qual els jugadors guanyen confiança davant de la porteria. I ara el Joan us farà una mostra. Malak, veig que és una entrenadora brillant. Després m'encarregaré de comunicar-ho al coordinador perquè puguis entrenar a l'Alevi femení, perquè necessiten urgentment entrenadores com tu. Moltes gràcies. Ara veuré el Joan. Juan, veig que has acabat. Explica'm una mica. Aquest és un exercici físic on els jugadors treballen la seva resistència als partits. Aquest exercici es fa una vegada a la setmana perquè és molt dur. I és d'un con a un altre con a un ritme molt alt i d'un altre con a un altre con a un ritme mitjà. Ara es farà una mostra. Endavant. Veig que ets un entrenador molt intens i això m'agrada. Tens un lloc al meu cadet del meu club. Moltes gràcies. Ara aniré a veure la Lili. Lili, i tu què has fet? És un exercici de passades frontals. Cada jugador es posa en un extrem del camp i ha de fer passades amb el seu company. Ara el Juan i la Malak les faran una demostració. Em sembla un exercici molt bàsic, però no dubto que siguis una bona entrenadora. El que faré és que entrenis a mi un temps i tinguis més experiència. Em sembla perfecte. Ara que som entrenadors, tenim unes preguntes per tu per guanyar confiança en aquest treball. Quantes hores setmanals treballes? Com sóc entrenador experimentat, treballo amb més d'un equip i són 5 hores i 1.500 euros al mes. A més de ser entrenador, tens alguna altra feina? Encara que ser entrenador sigui una feina molt bonica, no cobra bastant i pel matí faig de cambrer. I com última pregunta, què vas estudiar per ser entrenador? Un curs tècnic esportiu en futbol. I ha de ser 6 mesos per ser entrenador en un equip federat i també heu de tenir el batxillerat. Moltes gràcies, Àlex, de veritat. Adeu. Adeu. Molta sort. Finalment, tots els joves entrenadors van ser futurs entrenadors professionals. Els entrenadors estan sotmesos a una càrrega molt elevada de feina, perquè quasi sempre tenen una altra feina a part de ser entrenador perquè no està molt ben pagada. Aquesta professió ha de ser vocacional, perquè si no t'agrada aniràs estressat sense que valgui la pena. Però tant l'Àlex com els joves entrenadors van coincidir que és una feina molt bonica i que no la canviarien per res.